El segle XV és un període de crisi de contrastos a tota Europa. Aquesta situació de crisi comportarà l'enfonsament de Catalunya, que el lideratge econòmic de la ciutat de Barcelona passarà a mans de València. València esdevé el centre polític, econòmic, cultural i comercial, i es converteix en una de les ciutats més esplendoroses de la Mediterrània. Experimenta un notable increment de la població. És una ciutat rica, que controla el comerç mediterrani. Aquest període d'esplendor dona lloc al segle II de la nostra literatura. Jordi de Sant Jordi, Ausias Marc, Joanot Martorell, Jaume Roig, Isabel de Villena. A més, a València s'instal·la la primera impremta de la península Ibèrica, que produeix una revolució cultural. Per la producció i la difusió de llibres, aquesta facilitarà la difusió de les llengües romàniques. En aquest context, entre els anys 1482 i 1533, es va construir al centre de la ciutat un edifici d'estil gòtic destinat a convertir-se en la llotja de mercaders. Aquest edifici, dedicat al comerç i a les transaccions econòmiques, acabaria sent conegut com la Llotja de la Seda. La llotja reuneix una esplèndida col·lecció d'escultura medieval, impostes, sanefes, capitells, àngels sostenidors o gàrgoles, van ser elaborades per escultor de molt distinta procedència. Diner de tot fan veritat, he de xutxe va fan abocat, s'hi van tornar l'om orat, pus que d'ell al xar. Diner fan bé, diner fan mal, diner fan l'home infernal, e fan los sants celestials, segons que s'ha. Diner fan bregues i remors, e vituperis i honors, e fan cantar predicadors, beatí cuoró. Diners alegren los infants, e fan cantar los capellans, e los frares carmelitans, alegran festa. Esta és la casa on va viure Jaume Roig. Jaume Roig naix a la ciutat de València, a principis del segle XV. Va estudiar Medicina i Arts. Com a metge, obté un gran prestigi. L'any 1460 escriu l'Espil, que suposa una forta crítica contra les dones de qualsevol edat i condició. L'amor per Ausias Marc no és només un triomf moral cap a la dona estimada, sinó que aspira a un amor pur i honest juntament amb l'amor sensual. Belles events, amb molts desig complir, faen camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells peix al mar. Xaloc, llevant, los deuen subvenir. Amb llurs amics, lo grec és lo millor. Fent humils precs al ventre muntanal. Que en son bufar, lo sia parcial, e que tots cinc complesquen mon retorn. Joanot Martorell, cavaller i novel·lista originari de la Safor, va escriure una de les novel·les fonamentals del segle XV, El tirant lo blanc. Obra que ha estat reconeguda per crítics, lectors i escriptors de tots els temps. Oh tirant, on ets ara? Per què no ets així prop per veure i tocar la cosa que més t'estimes d'aquest món i de l'altre?